Des de la xarxa de museus de Tarragona i Terres de l'Ebre impulsem els projectes Apropa't, amb el suport del Centre de Recursos Pedagògics del territori. Els projectes Apropa't són projectes col·laboratius entre les escoles i els museus i el que volem és, partint del patrimoni, amb el llenguatge museístic, els diferents oficis que hi ha al voltant dels museus, impulsar experiències d'aprenentatge que siguin significatives per a l'alumnat i que siguin competencials. El que farem des dels museus i des de la xarxa de museus és oferir un assessorament per tal de proporcionar les eines i la metodologia per poder desenvolupar aquests projectes. I al final de curs, en una sessió, presentarem no només els resultats, sinó també tot el que ha sigut aquest procés de desenvolupament d'aquests projectes col·laboratius.